és Sergi Barrios, soc membre del Sindicat de Barri del Poble Sec i actualment portaveu de la plataforma Stop the District i del Moviment d'Habitatge de Catalunya. I bé, avui estem aquí reunits a la Fira 2, que és on es celebra The District per segon any consecutiu, i amb la intenció d'aturar aquesta fira de l'especulació, on diferents actors, tant agents immobiliaris com bancs, fons d'inversió, fons sobirans, de tot el món es reuneixen per que el capital global trobi llocs on invertir aquests diners que estan circulant i que busquen sempre la major rentabilitat possible. Això sabem que a nivell concret afecta als nostres barris, doncs aquests agents especulatius compren edificis d'habitatge amb gent que hi viu i miren de fer-los fora, fent moving, no renovant contractes, apujant lloguers, etc. Amb la intenció de després, a 5, 10, 15 anys vista, poder-lo tornar a vendre. També amb l'estratègia de pujar els lloguers, paulatinament, com que estan lligats a la inflació, és un actiu refugi que permet evitar la inflació. Bé, totes aquestes coses, al cap i a la fi, el que estan fent és que els barris acabin totalment desfragmentats, que la gent vagi circulant constantment, amb la qual cosa no s'aconsegueix fer una xarxa veïnal potent i, a més, molta gent es veu expulsada, a part de casa seva, de les seves xarxes, de l'escola on van els seus fills, dels seus llocs de treball, es veuen obligats a anar fora de Barcelona o lluny d'allà on fan la seva vida per poder trobar un lloguer barat i accessible. Nosaltres pensem que també tenim el dret a viure a les ciutats, també als centres de les ciutats, que aquests barris segueixin vius i combatius i que tinguem unes vides amb les que tinguem temps de qualitat per cuidar aquella gent que estimem, per fer xarxa, per tenir una vida política organitzada també als barris.